Quan entres al vestíbul de l'escola hi ha una placa molt petiteta que diu estimar els infants perquè trobin el seu horitzó. Una de les coses que ens agraden de l'escola i que sempre hem percebut és que se'ls estimen els infants i que per tant els hi traslladen aquesta estima pel coneixement, per aprendre, a il·lusionar-se en tot el que fan. Qualsevol mare sap que si té 2 fills o més no n'hi ha cap d'igual, igual que no hi ha 2 cervells iguals, tots els fills són diferents i en el nostre cas, per exemple, tenim un fill que és absolutament creatiu i aquí, tal com es treballen les arts a l'escola, que permeten... Aquí tenim una mostra, ell li agrada dibuixar i li van donar aquest petit espai i va poder fer aquesta creació artística o rocòdrom. I això és un dels talents que l'escola extrau de cada nen. L'altre nen és científic i aquí el mètode científic de l'escola està encantat. Precisament com que els mestres no traslladen un pensament únic, sinó que els ensenyen a pensar i a treure de cada nen el seu talent i la seva potencialitat i la seva singularitat, això és el que permet, en aquesta estima pel que fan, poder disfrutar i que cada nen trobi el seu horitzó.